Aquest dimarts, a les 8 del vespre, tindrà lloc al Teatre Bartrina la projecció del documental Pere Anguera, 3 segles, una veu, de la productora Acid Factory, un film que repassa la trajectòria de l'historiador i escriptor reusenc Pere Anguera. I un dels principals renovadors de la historiografia local i nacional, Anguera és autor d'una vasta i erudita obra, que l'ha situat al capdavant de la historiografia catalana del segle XX. Apassionat per l'escriptura, la seva ploma va tocar també la poesia, el teatre i la narració. El documental és una realització de la productora Acid Factory, amb la participació de Reus Digital i Canal Reus Televisió. La direcció del documental la signen David Fernández, Víctor Rubio, Vicenç Torrent i Natàlia Borbonès a càrrec del guió. Tot seguit us oferim un petit fragment del documental gentilesa d'Acid Factory. Al centre de lectura hi anava totes les tardes els darrers anys d'institut. Oficialment a estudiar, però a l'hora de la veritat dedicava moltes més estones a la mena tertúlia a la sala de converses que no pas a cap altra cosa. Com passa en les biografies de les persones inquietes, en la de Pere Anguera hi ha moltes dates importants. Una de les primeres és l'1 de març de 1970. Aquell dia, un Pere Anguera encara adolescent es va fer soci del Centre de Lectura de Reus, l'Ateneu que havien fundat l'any 1859, un grup de menestrals i obrers amb anhels culturals. Sense el Centre de Lectura, la trajectòria cultural i també la humana del futur historiador hauria estat tota una altra. I recordo que en pla de conya al Pere li dèiem Salusti, perquè així lligava perfectament amb les seves inicials. Pere, Salusti, Anguera, Nolla, és a dir, Pesant. Podia ser una mica quasi el teu pare intel·lectual, no? I tenia una actitud molt sèria, molt fèrrea, no?, amb les seves conviccions, i molt seriosa, no? Jo cada vegada que el veia de tant en tant, sempre em donava un llibre. I sempre preguntava com s'ho fa, aquest home cada 6 mesos et donaria, i a vegades era cada 3 mesos, és a dir, hi ha hagut anys que ha publicat 2 i 3 llibres, i llibres que requerien un esforç i una feinada que no era normal.